Catalunya en temps de guerra és l'exposició del Parlament que mostra una vuitantena de cartells dels anys 1936 al 1939 pertanyents a la col·lecció Fornes. El mateix Josep Fornes, diputat de la primera legislatura, va donar a la cambra el 1985 tot el material i tota la documentació sobre la República i la Guerra Civil que havia recollit durant anys. Jo vaig ser diputat del 80-84 i ja al president Barrera doncs ja li vaig dir que havia pensat, i bueno, havia pensat, ho havíem decidit a la família, entre la meva dona i els fills, doncs que el millor lloc perquè es poguessin depositar al Parlament on jo havia estat i havia servit. I que en realitat doncs no tenien res, perquè va ser expoliat i no tenien ni un volum. Després va anar recuperant alguna cosa, però en principi va ser l'inici de la biblioteca del Parlament. S'hi poden trobar cartells del Comissariat de Propaganda de la Generalitat i d'altres editats per formacions polítiques o sindicals durant la Guerra Civil Espanyola. Els van crear artistes de renom dins el cartellisme de l'època i tenen un gran valor artístic. Alhora, la mostra pretén recuperar la memòria històrica, ja que a través d'aquests cartells i d'altra documentació de la col·lecció Fornes que els acompanya, es mostra el clima de guerra que va viure el país. Aquesta exposició està pensada per mostrar la cartellística de guerra, que és una producció autèntica, autòctona, molt important, però no només sota el punt de vista estètic, sinó perquè el seu discurs temàtic, el que intenta, d'acord amb la condició de l'espai que ocupem aquí, doncs és donar pas a pas alguns dels plaços del que era l'acció del govern de Catalunya en el país, tant en el front de guerra com a la rereguarda. Alguns cartells, com aquest del president Companys, tenen una forta càrrega política i ideològica que pretenia crear cohesió social i de territori. Jo vaig conèixer el president Companys quan era molt... durant la guerra. Durant la guerra, a Pins del Vallès, allí es va fer la primera reunió de l'exèrcit organitzat, ja popular. I el meu pare, que era oficial, ens va posar sota del pavelló d'allí del golf, del camp de golf, i el president el tenia jo a sobre, i me'n recordo que quan feia aquests discursos, tan abrandat, se tensava, i jo pensava, a veure si caurà. I després, quan va acabar, va baixar, va veure que érem allí, i ens va fer una moixaina, el meu germà i a mi. Una part de l'exposició fa referència al front, a la demanda d'homes, armes i municions, com aquest cartell de Martí Bas i Blasi. Això dels tancs, és com, bueno, o sigui, com un missatge així gairebé musical, no? Vaig veure que a l'esquella de la Torratxa em feien molta barrila i deien, i després feu avions, i feu no sé què. Però en tot cas, l'impacte visual que té, juntament amb el missatge, queda tan compactat que em sembla que devia ser dels cartells més eficaços a nivell de propaganda. L'altra part correspon a la rereguarda, a les dones i nens que esperaven que els homes tornessin de la trinxera. Diversos cartells mostren quina era la seva funció. Carles Fontsereu ho explica visualment en aquest. Doncs explícitament el que se'ls demana a les dones és que surtin de casa i que ocupin el lloc dels homes, o els llocs que sigui, per poder donar continuïtat al país i també doncs, per compartir una determinada feina d'un país en guerra. El camp és una altra temàtica recurrent en els cartells. En aquella època un cartell sobre els aspectes del camp era importantíssim, perquè era una època que hi havia gana i que doncs, s'havia de sembrar i s'havia de recollir i s'havia de distribuir bé, i això era la gran dificultat d'aquells moments en què la majoria de la gent jove era al front. I per tant, doncs, això corresponia a tothom, a posar-hi el coll. L'exposició està oberta al públic els caps de setmana i dies festius, coincidint amb les jornades de portes obertes del Parlament, a excepció de l'1 de maig i el mes d'agost. Els dissabtes es pot visitar de 10 del matí a 7 de la tarda i els diumenges i festius de 10 a 2 del migdia. Entre els primers visitants se n'ha fet una valoració molt positiva. Em sembla molt interessant que a l'època es fessin tants anuncis i tanta propaganda perquè els catalans s'aixequessin contra el feixisme i tota la revolta que va provocar i l'opressió que va provocar la Guerra Civil.
Me ha gustado mucho la exposición, sobre todo porque aquí en Cataluña se intenta mucho recuperar material para tratar de ver cómo ha sido la historia a lo largo de los años, y es algo que en el resto de España no se tiene tanto interés por recuperar. La mostra es va inaugurar el 25 de març, coincidint amb el ple commemoratiu dels 30 anys del restabliment del Parlament, i es podrà visitar fins al final d'aquesta legislatura.